dia, Jaume, benvinguda a Plaça Tisner. Moltes gràcies. Com estàs? Bé, molt bé. Escolta'm, que demà inaugures el Primavera Sound. Sí, sí. Que tens disc nou, que es diu Nostalgia Airlines, ara en parlarem. Exacte. I que a mi m'han dit que al març, que el vas presentar a la Sala Apolo, vas haver de canviar de sala perquè més entrades haguessis tingut. Quin èxit! Sí, no, no, va anar superbé, la veritat. Quina meravella. Escolta'm, fem una cosa. Abans d'entrar en matèria, mirem el mosaic i parlem de tot això, va. Vinga. Un instrument, la guitarra, és l'instrument amb què va començar la música als 8 anys. L'ha acompanyada sempre sobre l'escenari, fins a la gira actual en què l'ha deixat una mica de banda per tenir més mobilitat en directe. Un referent, Julia Jacklin. La cantautora australiana és un dels referents de la Maria i, de fet, ha versionat una de les seves cançons en directe. Un concurs, el Sona Nou, el certamen que reconeix els nous valors de la música catalana i que la Maria Jaume va guanyar l'any 2019. Va ser l'inici d'una carrera que ha anat cap amunt des de llavors. Un disc, Nostalgia Airlines, és el tercer àlbum de l'artista mallorquina en només 4 anys i el més ballable. Combina la nostàlgia marca de la casa amb ritmes com el reggaeton o l'afrobeat. Un concert, l'inaugural del Primavera Sound. La de la Maria Jaume serà la primera actuació del festival, que arrencarà demà a les 5 de la tarda. Una plaça, la plaça de Súria, a la Bordeta, on la Maria s'ha mudat recentment fugint del turisme del centre de la ciutat i on ha descobert un punt de trobada real per als veïns i veïnes del barri. Jo no sé si oficialment li hem de dir plaça de Súria o la plaça del Passatge d'Andalusia. Ja, jo tothom la coneix com a plaça de Súria. Clar. En el barri, però ja, a lo millor tècnicament no és així. I escolta'm, és molt més tranquil·la que la plaça on vivies abans? Moltíssim. Explica quina és la d'abans, que la gent ho entendrà de seguideta. Clar, jo estava just en el punt de plaça George Orwell, allà en el gòtic, i bueno, era, sobretot la gent, era com un ambient totalment diferent, evidentment, estava ple de turistes, no? I ara he trobat un lloc de barri, realment, i on pots anar amb els teus amics i sentir-te a casa teva, una mica. O sigui que és molt més tranquil·la, sí. No hi ha tanta fressa i tampoc hi ha tants turistes per metre quadrat. No hi ha, no n'hi ha, no, no arriba zero. Allà. Zero, un total de zero turistes per metre quadrat. Sí. Perfecte. O sigui que estàs encantada amb el canvi, estic no? Estic encantadíssima. Escolta'm, parlem del teu nou disc, este Nostalgia Airlines, que ho apuntàvem al principi, quan el vas presentar a la Sala Apolo. En principi anaves a la 2, però de seguideta vas haver de canviar a la Sala Gran perquè les entrades van volar. Sí. A més, demà obres el Primavera Sound. És la primera dels 215 artistes que actuen. La primera de totes, Maria Jaume, a les 5 de la tarda. Cap pressió. Tot bé. No, la veritat que no volia que sonés a pressió, sinó com un elogi, no? De dir, mira, qui talla la cinta és Maria, sí. Jaume, la primera dels 215. I tot això sumat a la gran acollida del públic, evidentment, perquè ja ho hem dit, que al concert més entrades haguessis tingut. Tu te l'esperaves, aquesta rebuda, aquest èxit? No, o sigui, sí que esperava que anés bé i que agradés, però sí que és vera que va superar una mica el que m'esperava, no? I també m'ho estic més, perquè tampoc m'ho vull fer moltes expectatives abans de treure un disc, perquè si no, després sempre és un bajón. Però la veritat és que ha anat superbé. La rebuda de Sapodo va ser com un bon punt de sortida, perquè és com a veure una mica el treball recompensat tot d'una que comences, no? Mm. I amb moltes ganes demà d'obrir Primavera. Clar que sí, ara t'escolto. I escolta, t'escoltem també un fragment d'una de les cançons del nou disc, que si hi ha gent que et segueix de fa temps, notarà, o ja ho haurà notat, perquè segurament estava al concert ballant-ho, un canvi de so. Escolteu. 100%, 100%. Sona, t'evolucionen des del primer disc, que era molt més indie folk, al d'ara, el que acabem d'escoltar. Però no sé si és un procés que t'has fet d'una forma volguda, premeditada, o que és una cosa que t'ha sortit així de forma natural.
Jo crec que, si és possible, és una mica les dues, perquè sí que és vera que quan vaig començar, clar, també era molt petita, tenia 17 anys o 18, i tampoc tenia molt clar què volia fer, no? Jo tenia els meus referents, que en aquell moment sí que escoltava molta més música folk, i per això vaig fer el disc que vaig fer. Jo crec que he anat creixent, he anat coneixent molta música nova i m'he trobat una mica com en aquest camí de realment el que m'agrada, que és el pop. Però també ha estat una cosa conscient de veure realment el que escolt més i el que vull fer. Però han coincidit les dues coses, no? Que era el que naturalment me sortia una mica, però també de vegades fixar-me amb tot el que escolt per absorbir això i poder-ho posar en pràctica jo. I la forma de fer les cançons, de composar, canvia gaire segons l'estil de música que vulguis fer? En el meu cas ha canviat bastant perquè jo abans sempre feia les cançons de guitarra. Començava amb una melodia així i després anava com posant-hi acords. I ara pràcticament totes les d'aquest darrer disc les hem fetes a partir d'un beat amb l'ordenador. I a partir d'aquí ja anava improvisant melodies per sobre o amb alguna idea de lletra que tenia. O sigui que ha estat un procés més bastant diferent, no? Però de vegades, com a... Per jo ha estat millor perquè hem pogut seleccionar el millor de cada casa, diguéssim. Clar, que bé. I dalt de l'escenari és gaire diferent també el que hem vist i el que veiem ara amb Maria Jaume. És a dir, has passat una mica de ser aquella imatge de la cantautora a ser una mica la imatge de la diva del pop? No sé si tant, però sí, sí que ha canviat perquè... En el final sempre, bueno, una banda, no? El que és una banda amb una guitarra davant, jo soc com, bueno, així molt estàtica. I ara sí que ja m'he tret una mica aquest escut, que en el final és això, és com un escut. I ja me passeig més per l'escenari. Te desmelenyes? Fins i tot ball, o sigui... Te desmelenyes o no? Sí, una mica, sí. Tenim ganes de veure't, demà. Anem a fer una altra cosa, va, anem a fer un altre pica-pica d'un altre dels temes d'este Nostalgia Airlines. Va, mireu, escolteu. Cari, tu estàs fet a mida, això no és la vida, el teu cos i els meus són pura geografia, i ara m'he de creure que no mos tornarem a veure. Cari, tu estàs fet a mida, això no és la vida, el teu cos i els meus són pura i dura. Geografia, dius, per exemple, i ara m'he de creure que no ens tornarem a veure com enyoro els dies que no fèiem res. D'on surt tota esta nostàlgia que és com gairebé vertebradora del propi disc que va des del títol, però per mi amb gairebé totes les cançons. Sí. Jo crec que aquesta nostàlgia sempre ha format una mica part de la meva forma de fer cançons o de fer música, però sí que és vera que en aquest disc també m'ha sortit molt xerrar de moltes problemàtiques que m'ha tocat viure i potser no xerrar-ne explícitament o no fer una cançó que dius és una cançó superpolítica, però sí que ha anat com a tenyint les relacions de les que jo xerrava les lletres. Per exemple, aquesta cançó xerra de tenir una relació a distància o així, perquè no pots viure de lo que has fet feina o de lo que has estudiat en el teu lloc d'origen, diguéssim, no? Que és una mica el que pot passar a Mallorca ara mateix. Interessant. I també l'Airlines, aquesta cosa d'estar sempre dalt d'un avió per anar a veure de gent que t'estimes, ja sigui Barcelona o ja sigui Mallorca. Exacte. També va per aquí la cosa? Sí, també va una mica amb aquesta línia de viure això entre Mallorca i Barcelona, de passar de la feina de músics, que també és com passar moltes hores a aeroports, a cotxes, furgonetes, etcètera, no? Com aquesta espècie de no llocs on ningú està a casa i jo en el final hi cap trobant com un espai de confort, perquè com que ningú està a casa, trob que com un reconfort en això. El que passa és que, clar, vius entre dos destins que són megaturístics. Sí. Molt, ho són moltíssim. Els d'aquí ja ho sabem, però Mallorca també és molt coneguda per ser ultra... Mira. Va, bueno. Mira que hem tret les postals del calaix, eh? Les postals de tots els anys, totes les vacances dels 70 a tots els indrets de Mallorca. Clar, no sé si és tan massificació estació turística de la que no pots fugir, perquè quan vas a Mallorca la tens i quan vens a Barcelona la tens, a tu, en certa manera, te molesta. I per això fas que sigui un tema capdalt de la teva obra, de la teva música. Sí, això me molesta bàsicament perquè no puc viure tranquil·la. Jo
vaig a Mallorca i no me puc permetre pagar-me una casa ni comprar-me res perquè venen alemanys que tenen molt més capital que els mallorquins i compren moltíssimes cases i, per tant, és com que, evidentment, no podem estar en el mateix nivell, no? Clar. I és això, jo abans també vivia en ple gòtic i sortia al carrer i clar, havies d'anar com pegant colzades quasi com per anar en el súper a comprar per menjar, saps? Exacte, el més bàsic. Clar, i és com que ha estat una cosa una mica inevitable de... Bueno, tampoc em va ser superconscient, però sí de, hòstia, si això és una cosa que me molesta en el meu dia a dia i que... Clar, i que te carrega, te va carregant. Sí, i m'impedeix viure com hauria de ser la nostra vida, del millor, no? Que al final mos resta molta qualitat de vida. I tant. I ja ha sortit d'aquesta manera. Escolta'm, al disc hi ha unes quantes col·laboracions. Pau de Bon d'Antonio Font, Renald de Clara, Marc Grimal i Julieta. Què tenen totes elles que les assimila i què ha de tenir, en general, un artista perquè tu tinguis ganes de col·laborar-hi? Pues no ho sé, eh? O sigui, jo els admiro molt a tots. Mira que guapos. Veus? Mira quin quartet. Idò, jo els admiro molt a tots, m'agrada molt la música que fan tots i... No sé exactament, o sigui, jo quan pensava en fer el disc vaig pensar en aquestes quatre col·laboracions i vaig tenir la sort de que tots m'ho varen dir que sí. I jo crec que cadascú ha portat com una cosa diferent, no? Per exemple, en Pau de Bon, per jo era bueno, com perfecte per aquella cançó que vaig fer, no? De Hotel de Choriplaya. De fet, si no m'hagués dit que sí, no sé què hagués fet amb aquella cançó, perquè trobo que ets super Antonio Font, no? Uh-huh. I també era una manera de juntar els nostres universos, que ells també han xerrat molt de turisme, però fa uns uh-huh. anys, i veure que les coses no han canviat gaire, no? Uh-huh. Després, en la Julieta també és com una mica sabeu d'ara, no? Del moment que vivim, i també m'encanta. La Marc Grimal és molt amiga meva, també, i també la millor representa aquesta part una mica més folk, no?, del passat. I na Clara jo crec que també mos semblam una mica amb la evolució que hem fet musicalment. Jo crec, vaja, posaria la mà al foc i crec que no em cremaria, que també t'agradaria fer una col·laboració amb un artista al que li has dedicat una cançó que ara podem escoltar. Que per cert venen al setembre, sí, a actuar, és un dels seus referents. No sé si en tens d'altres. Uf, en tinc moltíssims. Però així com d'internacionals, així com grans, grans, grans. Per aquest disc jo he tingut molt dins el cap en a Caroline Podacek, en Resby, que també curiosament és de Mallorca, uh-huh. En Assisa també he escoltat molt, en Bad Bunny també, inclús, vull dir... Sí que m'he fixat amb gent molt, molt més mainstream de la que m'he fixat abans, com poden ser el Magnetic o en Julia Jacqueline. Mm-hmm. I parlant de referents, potser no tant d'artistes, però també del món de la música, tu tens un productor de referència, que és el Lluís Cabot, perquè tret del primer disc, veritat que la vas fer amb Pau Allbé, exacte, que te'l va produir ell, la resta els has fet tots amb Lluís. Sí. I un dia, entrevistant-lo justament aquí al programa, sobre l'onada d'artistes, ja no només mallorquins, sinó balears, ens comentava això. Tenir una carrera musical exclusivament dins Mallorca és molt complicat, perquè al final és un lloc relativament petit, un circuit relativament tancat. A vegades te veus un poc obligat a això, a aquesta necessitat de sortir un poquet de sa illa per poder això, tenir oportunitats de viure d'això. Crec que és una cosa que en els darrers anys s'ha accentuat perquè, això, per lo que deia, que s'ha diversificat molt en quant a estils i les diferents propostes, però que crec que sempre hi ha hagut molta música i molta creativitat a Mallorca. Ja estàs d'acord amb tot el que diu Lluís Cabot? Sí, totalment. Vull dir, és vera que per viure d'això a Mallorca ara mateix està una mica complicat, tot i que
jo crec que és qüestió de temps, eh? I que així com cada vegada hi ha més músics a Mallorca, per això, perquè també hi ha molta diversitat, no? Inclús més que abans, és qüestió de temps que també se vagi creant una indústria i sortint discogràfiques i sortint com tot el que necessitem els músics per viure tranquils en el nostre lloc. Però clar, tenint una xarxa de suport, que ara a Mallorca és molt complicat, això. I sents en certa manera que potser formes part d'una fornada de dones artistes que heu sortit d'allà de les Balears, juntament amb Maria Heine i Júlia Colom, i que heu agafat un protagonisme que potser durant uns quants anys, potser massa anys, havien tingut els músics? Sí, jo això també ho visc com amb molta naturalitat i vull dir, és evident, no?, que ara hi ha moltíssim de talent femení, inclús pareix que n'hi ha més, no?, de masculí, també perquè m'ho estem fixant més, però justament a Mallorca havíem passat uns anys de... És evident que hi havia moltes dones fent música, però no tenien tant saltaveu, o no n'hi havia tantes, també, i se posava sobretot el focus molt amb els grups d'homes o amb els homes solistes. I ara, de fi, això ha passat una mica a la història i espero que encara s'exigeri molt més. I tant que sí. Escolta, m'ho dèiem demà a les 5 de la tarda, fins que tu no diguis això començat, el primer braçó no comença. Què veurem dalt de l'escenari? Idò, veurem sobretot el darrer disc, perquè no poden tocar molta estona, o sigui que ens concentrarem molt en l'últim disc. I és això, jo vaig amb la meva banda de músics, com a la gira anterior, però sí que som molt fidels en el so del disc i jo estaré a tope per amunt i per avall. I quan diguis allò de bona nit o bon vespre, perquè serà d'hora encara, serà d'hora. Que són 45 minuts el concert? 40. 40! Sí. No podem badar, eh? Hem d'anar d'hora. De 5 a 5, 40, veritat, Maria Jaume? Superpuntuals. I quan Maria Jaume digui, vinga, això ja està inaugurat, adeu-siau, passeu-vos-ho molt bé, on aniràs? Quins són els concerts que dius, jo els tinc marcats i no me'ls vull perdre? Idò, mira, justament ara te xerrava d'en Reels B i na Sisa, que els dos hi toquen. També tinc moltes ganes de veure na Faye Webster. I just el dia que toc jo, toquen després ser Estela Maris, que tinc bastant de curiositat per veure què fan. Però no se solapen, no? No. Això va després. Sí, després. Dimecres encara no hi ha aquella cosa de no arribar als llocs perquè no se solapa res, no? Dimecres ho pots veure tot. Dimecres ho pots veure tot. I dijous i divendres i dissabte t'hi tornarem a trobar? Sí, claro. Mare, no se'n perd ni una. Sí. Maria, Jaume, escolta, moltíssimes gràcies per haver trobat el moment de venir a Plaça Tisner. I molta sort també amb el disc Nostalgia Airlines. I jo, si et sembla, mira, m'agafo les Airlines. No sé si t'agrada la música colombiana, així en general. Sí, per què no? Sí? Clar. No, t'anava a dir, vés a buscar el passaport, però no, perquè tu demà tens una cita important, no te'n pots anar a Colòmbia ara. No, demà, justament, no. Un altre dia aniria. Un altre dia aniries? Mira, esta vegada hi vaig jo i un altre dia m'anem juntes. Vinga.